En les darreres setmanes, Reus ha rebaixat l'índex de risc de rebrot després d'un escenari en el qual s'havia arribat a nivells molt preocupants. Des del consistori asseguren que a peu de carrer han fet una major tasca de seguiment en zones com la d'Horts de Miró, en les quals s'hi concentraven una major incidència de la Covid-19. Més o menys tenim les mateixes zones ara mateix, m'estava mirant les dades avui al matí, i la veritat és que han fet tot un treball d'incidència sobre aquestes zones, unes per la zona d'Horts de Miró, l'altra seria a l'eix entre carrer de la Sardana i carrer Maremoles, i una tercera zona que seria plaça de la Sardana i fent un salt cap al barri Juroca. D'altra banda, Subirats es fixa en el volum de contagis per cada 100.000 habitants. Explica que en el cas de Reus ara se situa en 80 casos, quan fa unes setmanes se situava en 300 casos per cada 100.000 habitants. Segons l'OMS, la xifra més adient seria la de 50 casos per cada 100.000 habitants.